Avui en aquesta emissió us volem presentar el nou director de la Casa de la Generalitat a Perpinyà, és Joan Gaubí. Molt bon dia. Molt bon dia, Rafael. Doncs finalment us podem presentar aquí als nostres oients. Joan Gaubí, seu nou director des de finals del mes de gener? No, sí, però he agafat les meves funcions el 1 de febrer. El 1 de febrer. I doncs acabeu d'entrar en aquesta Casa de la Generalitat. Podem fer una presentació, potser, de qui seu, per la gent que segurament encara no us coneix. Potser us coneix per l'associació Fem Feina. Sí, per l'associació Fem Feina. També he intervingut a la Bressola com a vicepresident des de fa molts anys, sobretot amb la creació de l'escola de Càlderes a la Cerdanya. D'acord. Doncs jo fins ara era corredor d'assegurances a Font-romeu. Ara porto l'ofici al meu fill Guillem i doncs jo he vingut a viure al Rosselló. Fa 3 anys que estic aquí. D'acord. I doncs bé, he militat molt de temps a partits polítics nord-catalans. He començat amb Esquerra Catalana dels Treballadors als anys 70 i he seguit militant tota la meva carrera. D'acord. Vau passar pel bloc català abans que passi a CDC? Abans que el bloc català passi a CDC i després a CDC aquí a la Federació del Nord. D'acord. Doncs bé, aquesta és la presentació de qui era Joan Gaubí abans de ser nou director. Malgrat tot, doncs continueu la vostra implicació a Fem Feina? A Fem Feina, bé, hauré de passar el relleu a algú, perquè això és un treball molt particular i que no pot tenir lligams amb la nova, amb el nou càrrec. Sí, doncs en la vostra vida personal alguns canvis amb aquest nou càrrec? Sí, i tant, i tant. Bon. Doncs bé, amb aquesta presentació vau ser anomenat nou director de la Casa de la Generalitat. Va venir el secretari del govern de la Generalitat de Catalunya, Germà Gordó, per un acte on doncs, es van presentar objectius i també quin seria el nou aspecte d'aquesta Casa de la Generalitat aquí a Catalunya Nord. Tot primer, demanar-vos de quina manera s'us ha proposat d'assumir aquest càrrec de director? Bé, abans de tot, el que s'ha de fer és continuar els treballs que s'han començat a nivell de l'Eurodistricte, de l'Euroregió, de la Comunitat de Treball dels Pirineus i dels programes Interregs que poden arribar i els que ja són engegats. D'acord. Doncs això és el pla de treball que anirem fent en aquests propers mesos i l'ha tequit. D'acord. I justament de quina manera s'us ha proposat de ser director de la casa? Com se m'ha proposat de ser director de la casa. Bé, de fet, jo era militant i soc militant de la Federació de CDC del Nord i doncs el president Mas havia dit i ha tingut la seva paraula que el nou director de la Casa de la Generalitat a Perpinyà seria un militant del Nord. I doncs ha succeït el que ha dit i m'ha tequit. D'acord. I què us ha portat a acceptar aquest càrrec? El que m'ha portat a acceptar el càrrec? Bé, el meu recorregut polític, el meu recorregut a nivell d'implicació pel català, des de sempre, i doncs era una proposta que no es podia refusar, no? És un repte que heu volgut provar? No diria que és un repte, vull dir, és el curs normal de la meva implicació. D'acord. I doncs a través d'aquests objectius que us han marcat des de CDC a Catalunya Sud, però també que us marqueu vosaltres, n'hem destacat alguns punts aquí. Per exemple, el senyor Gordó ha fet remarcar que s'aposta per millorar la fluidesa de les relacions econòmiques entre nord i sud, per exemple. Sí, això és una cosa molt important i és un repte que hem d'assumir amb molta voluntat, perquè, vull dir,
és una cosa molt important, el problema econòmic en aquest país, i doncs el desenvolupament econòmic de la Catalunya del Nord i els intercanvis que poden haver amb el sud, amb Girona, amb Figueres, són coses que hem d'afavorir. I a més hi ha coses que estan fetes amb l'Eurodistricte i doncs hem de seguir per aquest camí. D'acord. I això també, aquestes relacions econòmiques han de donar naixement a col·laboracions i a projectes transfronterers. Sí, a col·laboracions, a projectes, empresaris que poden venir del sud a instal·lar-se aquí i al contrari, empresaris d'aquí que poden anar a instal·lar-se al sud, perquè per a tothom hi ha molt negoci per fer i són coses molt importants, això. D'acord, si aquests són els objectius, no sé si hi ha algun objectiu més que voldríeu destacar. Sí, a nivell cultural hi ha també una cosa que vull fer i que vull dur a terme, és que vull dir la defensa de la nostra llengua i el respecte que ha d'haver la nostra llengua. Això és una cosa que haurem de fer al dia a dia. Us referiu a alguns punts precisos sobre potser la baixa de reconeixement? És veritat que hi ha poc reconeixement de la nostra llengua a casa nostra i doncs això és un treball que hem de fer i que hem de dur a terme, no hi ha cap problema. D'acord. De moment ja teniu algunes línies marcades o justament encara s'hi ha de treballar? No, perquè de moment estem preparant moltes coses i doncs però el que tenim clar és que allà on volem anar i el que volem fer. D'acord. Aquests serien els objectius que s'han marcat. També s'han assenyalat alguns canvis en el funcionament. Per exemple, s'ha marcat una reducció del pressupost per la Casa de la Generalitat d'un 10%. Sí, bé, tothom sap que tots els pressupostos estan retallats, d'un 10 o un 15%. Doncs nosaltres no escapem en aquesta cosa. I és clar que en aquests moments estem treballant sobre el nou pressupost i és veritat que l'haurem de retallar. Bé, intentarem de fer el millor possible perquè les coses puguin continuar. Aquesta retallada de pressupost és que significarà alguns canvis en el funcionament de la Casa de la Generalitat? No, en el funcionament no hi ha cap raó que hi hagin canvis. Vull dir, la Casa de la Generalitat ha posat en plaça moltes coses. Aquestes coses jo no tinc la voluntat de canviar-les, sinó a millorar-les. Doncs, vull dir, és evident que la baixa de pressupost és una cosa que és molt empipadora, però bé, són les circumstàncies que fan que avui estem en aquesta situació i ho hem de superar. D'acord. Pel funcionament, doncs aquí hi ha hagut uns dies on la casa no tenia director, ara doncs, heu agafat possessió del càrrec. Pel que fa de l'organització del personal, per exemple, és que hi haurà canvis a la casa? No, vull dir, el personal que hi és de qualitat. La gent que és avui a la Casa de la Generalitat ha treballat i em sembla que continua treballant molt bé. No hi ha cap raó que es canviïn les coses. Potser a nivell organitzatiu, quan hauré pres totes les meves marques, potser que hi haurà canvis estructurals, però res de fonamental. Parlàveu de prendre les marques, de moment és el que esteu fent, no? A poc, està al corrent del que es feia? Sí, està al corrent del que es feia i del que s'ha de fer, i bé, hi ha molts dossiers, moltes coses que han sigut fetes i que s'han de continuar, doncs en aquests moments estic en aquesta situació, de descobrir la casa, de descobrir com s'han fet les coses i com s'haurien de millorar, si es poden millorar, i això endavant. D'acord. Bé, un tema que també tenia preocupat algunes entitats, algunes associacions aquí a Catalunya Nord, és el tema de les subvencions, on la Casa de la Generalitat doncs, també hem vist que hi ha aquesta retallada del 10%, hi ha una baixa de subvencions per les associacions aquí a Catalunya Nord, és que
és que les subvencions arribaran i en quines condicions, ho sabeu? Sí, vull dir, no hi ha cap raó que les subvencions no arribin. Les subvencions arribaran però retallades com a per tot arreu. Però bé, no hi ha cap raó que es tallin totes les subvencions. Vull dir, després, el procediment normal per obtenir les subvencions serà fet sobre les bases que la gent que demanen subvencions coneixen i després s'haurà de veure quins són els projectes els més interessants i allà on hi hagi el més de, vull dir, com diria, de necessitat. D'acord. I per el que fa de les subvencions d'alguns anys passats que s'estan esperant? Llavors, les subvencions que no han sigut pagades, sembla ser que les del 2009 i les de 2010 no han sigut pagades. Bé, nosaltres comencem amb un pressupost nou. És veritat que això és un problema greu per les associacions que esperaven aquests diners. Bé, de moment jo no us puc dir si seran pagades, si no seran pagades. M'estimaria millor que fossin pagades, però bé, ja veurem, perquè els diners no hi són més, doncs s'hauran de trobar a algun lloc. I com van les coses, em sembla molt difícil que, bé, ja no sé, no us puc donar més precisions sobre aquest tema. D'acord. Em sembla que teniu una cita important, que és el mes de març, on haureu de presentar un pla d'acció. Sí, estic treballant en aquest pla que m'ha demanat el senyor Germà Gordó. Bé, el mes de març, però són coses també que es poden endarrerir una mica. Els temes són relacions culturals, recolzament de la llengua... Això, i també tot el que és la cooperació pancatalana, l'Eurodistricte, l'Euroregió, la Comunitat de Treball dels Pirineus i també tot el que concerneix els programes europeus d'Interreg. N'hi ha que estan engegats i d'altres per fer. D'acord. Doncs aquest és el treball que heu començat al capdavant de la Casa de la Generalitat a Perpinyà. Esteu prenent les marques, recordem que és a l'inici de febrer que heu pres les vostres funcions. Els pròxims passos aquí és seguir preparant aquest pla d'actuació, no? Sí, exactament. Molt bé. Doncs això és per al mes de març, ens sabrem més en aquest moment i segurament us tornarem a convidar, Joan Gaubí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, adéu. Moltes gràcies a tots.